Bé, la festa és una festa tradicional que ja fa molts i molts anys que es fa en el poble. El tio aquest any va arribar fa una setmaneta i llavors avui és el dia de fer la cagada del tio. Abans de cagar el tio farem una sessió de ball amb un DJ i perquè els nens s'animin una mica i el tio comenci a preparar-se. I llavors ja farem la tradicional cagada, és una festa que els agrada molt als nens i nenes del poble i fa molts anys que la fem ja. Llavors també tenim, quan arriba el tio, tenim una persona que se'n cuida de donar-li de menjar i de vigilar que ningú li faci res, perquè pugui estar en condicions el dia que fem cagar el tio. Mira, venir-li aquí, vigilar-lo, si té fred de pal una mica, vigilar-lo que no hi vingui ningú a fer-li cap mal i feta. La mainada, com no, quan no hi ha el col·le, venen a totes hores. Ara, quan hi ha col·le, les hores que surten, principalment a les tardes, a quarts de cinc. Tots es troben feliços poder obrir la catxeta i trobar un caramelo. Això és molta felicitat per ells, per aquests menuts, pels petitons. Mira, cada dia venia la Miral, si els nens hi han deixat peles de plàtano o de mandarines, els hi trec perquè, esclar, farien els cucs. Hi ha molts dies el tio se'ls ha menjat, hi ha dies que hi han posat masses i no se'ls ha menjat. I mira, anar fent els dies així.